la història ha nascut de la relació meravellosa que tinc amb la gent de la Conca de Barberà, concretament a Montblanc, on vaig treballar a l'institut públic. Els adolescents tenien moltes ganes d'expressar coses i no tenien eines per expressar-les, no? Hi havia una sèrie d'inquietuds, de sentiments. Realment les històries són inventades, però el rerefons és real. La història se centra en dos noies, que són la Rosa i l'Anna, i cadascuna té a l'obra lo màgic i lo que sempre diu l'Enric, que és molt curiós, que es veu la reacció de les dues famílies que tenen elles a casa. La Rosa està en una família molt conservadora i l'Anna sol té el seu germà, que és sec. I és la història aquesta d'elles dos, com es coneixen, el que es descobreixen d'elles dos, i aquesta història d'amor que tenen. Vaig pensar, hosti, la música estil folk donaria, així en format acústic, m'ajudaria a expressar molt més això encara, i vinga, endavant. Va ser, clar, buscar cançons també, l'estil que pogués adequar-s'hi i crear cançons nostres. Llavors ens hem posat a composar cançons nostres, creació pròpia, amb la Maria i la Carla, i hem fet un equipàs, vamos. Jo crec que s'ha de veure perquè d'alguna manera reivindica tot aquest tema del bullying, de l'homosexualitat, que encara és una mica tabú, i no tindria que ser així. No es troba gaires obres que ho mostrin d'aquesta manera. I després també com poder sortir d'una situació així o no sortir-se'n en funció del teu entorn. Veure que moltes vegades no tot depèn de nosaltres, nosaltres som molt importants, però si tenim un suport de la resta de gent ens en sortirem molt millor, segur.